Són temps incerts, són temps convulsos. Temps en què la cultura i la música en directe han estat al costat de la gent sempre. Per això, ara és el moment d'apostar i donar-li cabuda a la cultura i a la música en directe, perquè la cultura és segura i la música en directe necessària. Així comença Converses Live from Burriana, amb Ivan Valverde. Benvinguts! Molt bona nit, benvinguts a Converses Live from Burriana, edició número 6, des d'ací, des del Teatre Pallà, a Televisió de Castelló i al Facebook de Burriana Cultura. I esta nit tenim, així el programa, en el nostre escenari, a Aitana Ferrer. Aitana, molt bona nit. Molt bona nit, Ivan, com estàs? Molt bé, encantat de tindre't així al nostre sofà, al nostre humil programa. Lo primer que tinc que fer és qui t'ha enganyat per estar així. Tu, has sigut el culpable completament i gràcies per ser el culpable, perquè estic encantada d'estar així. Sí, estàs a gust? Sí, mira, en este sofà és genial. Estem mantenint la distància de seguretat per a que la gent no critique, que després, bueno, criticaran igual, no? Segurament. Molt important mantindre-la, que no quede per la nostra part de no mantindre-la. Això sempre. Sabem que ets locutora de ràdio, mestra i cantant, no? Així ens centrarem una miqueta més en la part més musical. Explica'ns una miqueta, quan vas saber que te volies dedicar a la música? Tota la vida, perquè la meva família són artistes de diferents vessants, ballarins, pintors, músics, i és que la meva vida des del naixement ha estat envoltada de música. Tens un disc que es diu Cants d'amor i primavera. Què trobem en ell quan l'escoltem? Per si algú no el coneix, què pot trobar en aquest disc? Trobem poesia valenciana, interpretada per una veu femenina que quan es va fer el disc era de les poques veus femenines que teníem a València, a Castelló i a Alacant. La gent preguntava que per què ho feia en valencià i com era possible que una dona es dedicara a cantar, perquè normalment els grups, els solistes que anàvem trobant eren masculins. I trobem això, bàsicament poesia de diferents autors. Molt bé. La primera cançó que ens cantaràs, perquè aquest programa és Converses Live from Burriana, i en la part del Live from Burriana, què ens cantaràs com a primera cançó? Vos cantaré una cançó d'este disc que es diu Una paraula d'amor. Una paraula d'amor, que bonic, m'agrada molt. Doncs amics de Converses Live from Burriana, des d'ací, des del Teatre Pallà, al nostre escenari, Aitana Ferrer i Una paraula d'amor. D'amor viu, d'amor gelós, d'amor d'eixe que aborrona, d'amor amb el llum encès, d'amor de pell contra pell, d'amor místic o violent, d'amor cru i amor cruel, d'amor humit i amor sec, fresc vital, etern amor, amor de riures i plans, amor que dures 1000 anys, amor d'amor i amor mort, desconfiat i incert amor, amor que fas melangia, amor que naix amb el dia i mor a la mitjanit. Amor de sospirs i crits, amor de ballar boleros, amor tou i amor de
de ferro, amor de llençol antic, amor de cloure en els ulls i amor de només patir. I entre tant i tant d'amor estàs tu, el meu amor, fresc vital, l'etern amor, amor de riures i plans, amor que dures 1000 anys, amor d'amor i amor mort, desconfiat, incert amor, amor que fas melangia, amor que naix amb el dia i mor a la mitjanit. T'estime, ho saps que ho sé. Tanca els ulls, fes-me'n un bes. Bona nit, Anna. Meravellosa la teua paraula d'amor. Gràcies. M'ha agradat molt. Ja tinc que fer-te una pregunta que no tinc massa clar si és certa o no. Ara me la desmentiràs o me la confirmaràs. Vale, perquè l'any passat... No és poreta, No. Bàsicament, sembla ser, m'han dit que l'any passat vas col·laborar amb Malparlat, no? Amb la cançó El mostre de l'armari, Sí. que és un gènere molt diferent al que sols tractar. Què tal va ser l'experiència de canviar de gènere? Bé, va ser tota una sorpresa. Alfons i jo, que és Alfons el Blu de Malparlat, ens conegam som actors de doblatge, els dos, i em va proposar fer una cançó que parlara de la violència de gènere. A més, em va donar via lliure per poder fer el que volguera. I em donà una base i em digué, crea el que vulguis. Me passarà la seva part i un poc per la lletra que ella anava rapejant, a mi em va sorgir doncs això, l'altra part, no? Ell és un monstre i jo soc la part de la xica que la víctima, es veu... no? Sí, exactament, que es veu assetjada. Que guai, no? Treballar en aquesta llibertat, no? Que te diguen, Sí. a part de ser un gènere tan diferent, que te diguen, fes el que vulguis que jo ja faré, no? Sí, jo estic acostumada a cantar qualsevol tipus de música, no he tingut mai problema amb l'estil, però sí, s'agraeix molt poder participar en coses en les que no he participat mai, com és formar part d'un disc amb una cançó hip-hop. Que guai, i a sobre en aquest missatge, no? Tan necessari, Sí. en contra de la violència de gènere. I aquest missatge intentem tindre'l molt present, les dones per descomptat, i cada dia vegem que més homes i la societat sembla que va impregnant-se una miqueta d'aquesta consciència. És necessari, sobretot nosaltres també, que prenguem una miqueta la veu. El que passa és que moltes vegades tampoc no saps si parlar molt per a no molestar, no? També. Parlant de tot una mica, sabem lo delicat que està tot en aquest temps, el món de la cultura i la música en concret està passant molt malament. Què creus que caldria fer al món de la música per a superar tot això? És que no tinc... Què creus que caldria fer al món de la música per a superar tot això, tots aquests entrebancs que tenim ara? Bé, la situació jo crec que no és culpa de ningú realment, i sí és culpa de la gent que ens governa un poc, no? Perquè ens han deixat a la cultura completament de costat. Sí, ens van llançant ajudes, però això no és suficient. Jo crec que podrien muntar algun tipus de programació o algun tipus de programa a través de xarxes, ja que quan va haver quarantena ens vam quedar tots a casa i tots vam anar a buscar que ens rescataren a través de la música, de la cultura, dels llibres online, doncs que ens facilitaren poder fer produccions online que es cobraren. No sigui era per amor a l'art, com ho fèrem en la quarantena moltíssima gent. De fet, jo en quarantena no vaig fer res que siguera la meva professió. Vaig fer moltes coses, però res que pertanyera a la meva professió, perquè em negava a regalar el meu treball del que pertany, en el que jo me guanye la vida. Home, des d'ací, ara en aquesta resposta tinc que trencar una llança en favor de l'Ajuntament de Borriana i la Regidoria de Cultura, perquè estem així precisament per a fomentar la cultura, que la cultura és segura, i la música en directe és imprescindible, això sempre ho dic jo, perquè la música en directe és una cosa que se té que recolzar sempre. Sortint una miqueta de tema de la música, i ara que m'has parlat de la teva quarantena, què em pots dir de la comunitat dels ciris? T'has plantejat nous encontres o una sia Borriana, per exemple? Seria fantàstic, Seria fantàstic. Bé, per a qui no ens hagi vist mai, perquè clar, això va passar al llarg de la quarantena,
Jo estava molt avorrida a ma casa, estava farta de veure pel·lis i de veure sèries i vaig dir, i què puc fer jo per les nits? Estic avorrida, segur que hi ha gent que està avorrida també. I se'm va ocorrir contar històries. Al principi vaig agarrar un llibre d'Edgar Allan Poe i em posava a llegir històries de por, però de sobte va començar a entrar gent al directe, estava fent directes a través d'Instagram, que ahir és un poc com ens vam trobar, i de sobte entra un tio de Gijón i em pregunta què estava fent jo allí, i jo allí parlant en valencià i aquell que volia seguir-me el rotllo, no? Clar, vaig canviar al castellà i començarem a transformar el programeta que fèiem en directe i començarem a contar històries, és a dir, tot el que volia podia entrar a contar la seva història seguint un fil conductor que jo tots els dies proposava i el fèiem totes les nits. Sí, la seva història, o de sobte un recepcionista de nit entra en directe també, se cola ahí i explica... I es contava històries de por, eh? Exacte, sí, que està treballant de nit i que està fent un programa també. Sí, és de veres. Així és com ens vam conèixer tu i jo. Sí, és veritat. A través dels contes a la llum dels ciris. A més, jo ho feia un poc com tu, que estàvem ahí en plan tenebrós, jo tenia només que veles davant de mi, ciris davant de mi, i aquestes històries a molta gent es van salvar, molta gent em va escriure per privat contant-me i agraint-me allò que estava fent. Jo no estava fent res, estàvem a casa avorrida i vosaltres sou els que me salvareu. Prenent un esberet, això també m'ha agradat molt. Això te va agradar, eh? Això te falta sí. Falta sí, és aigua, més que res per tema legal. Però l'esberet sempre va bé. Vale, suposo que en estos temps no té gaire sentit parlar de dates d'actuacions futures i això, però tens alguna en ment que no tingues massa esperances en fer i que jo crec que sí que faràs, o no millor? Esperances en tinc moltes, però no depèn de mi. Clar. I ja venint de tantes cancel·lacions, aleshores acabes tenint un punt un poc de resignació. Però esperem que el dia 20 de desembre puguem estar amb la Factoria de Sons, que és el meu grup infantil, de música infantil en valencià, a l'Aquàs, al castell de l'Aquàs. Allí toquen per als xiquets i les xiquetes del poble. I quan, si se fa, que jo crec que espero que sí, ja sabem des d'ací l'optimisme de que se farà, quan serà? El 20 de desembre. Sí. Doncs mira, si puc, intentaré anar. Ara, te dic una cosa, vine preparat per a ballar, eh? Però jo no cante, si no te fos la carrera. Però tu me balles. Vale, això sí, el que faci falta. Des d'un raconet o el que siga. Ha quedat així, ho has dit a tot el món, eh? Sí, però la gent no sé. Bueno, i ara mateix, fins que arribi el 20 de desembre, o els teus directes, jo m'he quedat en ganes d'una miqueta més de sentir la teua veu, la teua veuassa que tens. Quin tema ens cantaràs ara com a segon tema? Vaig a cantar-vos alguna de les cançons del meu disc, del repertori que tenim del grup infantil, i vaig a cantar-vos La grossa eruga. La grossa eruga. Sí, és una cançó molt interessant perquè a través d'un monigot, que és una eruga, es parla del canvi en les persones, de la por que tenen les persones a canviar i a tot el que comporta un canvi, no? I acaba explicant que un canvi porta a alguna cosa bo, que en aquest cas és que l'eruga es transforma en papallona. Ah, que guai, doncs mira, això li ficaré a la meva xiqueta, la meva filla. Ja veuràs. Doncs amics de Converses Live from Burriana, des d'ací, des del Teatre Pallà, Aitana Ferrer. La grossa eruga. I la grossa eruga. Hi havia una grossa eruga arrossegant el cos, pujant al cim d'un arbre, buscant un bon rebost. L'eruga al sol filava un fil que era molt prim, fila que fila tot es cobreix de seda i desapareix. Van passar dies i nits tota sola dormitant, resguardant-se del mal temps dins del capoll que ha afilat, dormideta s'ha quedat. Un bon matí l'eruga forada el seu esguard, mira quina sorpresa, el sol ha enlluernat
i és una papallona, sembla jove i feliç, d'eruga nimfa s'ha convertit i avui estrena un nou vestit. I volant, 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 amb ses ales de colors, vola fins a l'horitzó per posar-se en cada flor i recórrer tot el món. Bueno, Aitana, pues sí, te confirme, li ficaré a la meva filla. Perquè Ja t'havia dit jo que t'agradaria. el missatge m'ha agradat molt, la veritat. I bueno, i tant, l'has interpretat superbé. Bueno, i ara ens has parlat del disc que tens. Ara mateix com està el tema de projectes? Tens en ment algun disc traure? A lo millor fer la comunitat dels Ciris però en teatre o què? Projectes de futur? A veure, projectes en tinc molts. Per una part, esta cançó que vos acaba de cantar forma part del tercer disc de la Factoria. En tenim tres, en tenim un que farem farà un parell d'anys de música per a ballar, per a xiquets, un altre que són cançons de Nadal, que si teniu algun programa on vos faça falta música de Nadal, jo vos l'envie sense cap tipus Pues de mira, problema. no sé si has sentit algo, però l'editor d'este programa està planejant un programa de Nadal que jo no acabo de veure, però jo me fie d'ell, o sigui que parlarem. Jo, si vols, te passe algo de la banda sonora, que no són infantils, és per a tots els públics, però són Nadales noves, que se reinventen. Però vens a fer-ho, Ah, sí? o no? Bueno, ja ho parlem, si Bueno, m'ho deixes. pense, vale. Ja ho parlem pels teus directes o per missatge privat, que és com s'ha gestat esta... Exacte, esta entrevista s'ha gestat així, per Instagram. I estic ara, esta cançó forma part d'un tercer disc que estem fent ara, que també serà així, que totes les cançons porten un missatge molt xulo. N'hi ha algunes que parlen d'ecologia, esta que parla dels canvis, altra que parla de trencar estereotips, però tot està dirigit a xiquets. Que guai, m'agrada molt. Ja en el programa 4, fa 2 programes, Pau Sánchez de Trobadorets me va parlar de tu. Són amics nostres, són molt amics. I dic, mira que guai, perquè el dia... Jo no sabia que vindries avui, però sabia que venies. I m'ha agradat molt, la veritat, la temàtica aquesta. Pues, Aitana, ha sigut un plaer immens tindre't així a este teatre, a este humil programa, i has estat a gust. Moltíssim. Em quedaria més a més. Tens un sofà que quan no et faci falta per al programa... Ja té novis el sofà, Sembla que no. Sí, per al Ciris me vindria molt bé. Sí? Bueno, ja ho parlarem, si de cas. Moltíssimes gràcies, Aitana. A tu, per convidar-me. Gràcies. No res, fem una pauseta i tornem en no res, en Sala Ledesma, així, a Converses Live from Burriana.